Vamos, vamos, vamos. Hay que abrirse, venga, abrirse. Vamos, vamos. Nosotros vamos por el centro. Cuidado el cable. ¿Contacta? First blood. Double kill. Kill! Muerto. Iván, necesito cobertura. ¡Muerto! ¿Eh? Em vindria d'ajuda per aquí.
perquè hi ha molta gent pressionant. El... He deixat sola l'Ivan. Et vens? Vale. Vale, per darrere potser millor. Com vulguis. Però el respawn no podem disparar, podem passar per darrere. Per allà hi haurà en Franco, segur. Provem. Sí, ¿qué tal? Y Pascual, esto es una infiltración, ¿qué te cagas? Qué bonic. Baixem fins baix i els entrem per allà, o què fem? Perquè aquí és molt el seu respawn, però si tirem per allà sota, ens podem sortir per darrere de tot. El que passa és que estarem exposats, però no crec que hi hagi ningú cobrint aquí. Bueno, si no haurà estat una bona caminata. No veig a ningú. Ens pujarà més complicat quan estiguem arribant.
perquè hi haurà morts tornant de respawn. Tens ganivet? Eh? Ganivet? Tinc. Morta ganivet. Sí, sí, que es pot. Això pot ser un autèntic fracàs o molt divertit. Si dispares, ja s'haurà acabat tot, eh? Sí? Avança-li. Caminant i li fiques el ganivet. Em deixes el ganivet? Deixa'm a mi sol. A mi sol. Ja està. Queda't tu aquí i... Està ja, eh? Jo avanço darrere teu. Surprise, motherfucker! Triple kill! Monster kill! Muerto! Ha estat molt bo. Jo que sóc el més petit darrere de tot, va. Tu aquí. Ja m'he vist. Ai, l'anyo, tu. Per darrere. Jo us venia darrere, tio. No saps la que hem liat allà darrere. No en tens ni idea. Uf, ara t'explico. Saps quant t'han matat els tornats?